Tindrem avui amb nosaltres i tenim aquí al nostre costat els representants legals sindicals de l'empresa Qaufil, perquè es troben en vaga indefinida per una deslocalització d'aquesta empresa i de la seva producció a Navarra. Sí, tenim amb nosaltres el José Sánchez, que és secretari general de la secció sindical de Comissions Obreres. Benvingut. Bona tarda. I també el José Luis Bravo, que és delegat sindical de Comissions Obreres. Hola, buenas tardes. Bona tarda. A veure, per posar-nos a tots plegats en antecedents, què és el que ha passat a l'empresa Qaufil? Perquè tots aquests temes laborals hi ha vegades que tots plegats ens despisten. Quina és la problemàtica de l'empresa? La problemàtica de l'empresa és que el dia 20 de juliol de l'any 2009 l'empresa va, per sorpresa, va presentar un ERO d'extinció dels 56 llocs de treball de l'empresa a Barcelona i després de la resolució de l'administració que va sortir desfavorable al tancament, l'empresa, aprofitant les vacances de Nadal, se'n va portar una part de la producció cap a la filial que té a Mendàvia, a Navarra, on volia portar-se aquesta feina en cas que els hi hagués aprovat l'ERO. Després de fer aquest moviment, al mes de gener, nosaltres convoquem vaga i arribem a un petit acord amb l'empresa, retornaven una part, però l'altra part d'aquesta maquinària i producció que s'havien endut la quedaven allà a Navarra, deien per fer-nos una miqueta de suport i fer estoc en previsió de parlar d'un pla de viabilitat a la planta de Barcelona i anar a un altre lloc, a una nova ubicació dintre de la província de Barcelona, encara estava a part concreta, i on es garantissés el treball efectiu dels 56 treballadors que hi havia treballant en aquell moment i, a més, que aquest trasllat suposés per l'empresa un estalvi econòmic i no sigués traumàtic si alguna persona volia sortir de l'empresa. També es va parlar de baixes incentivades i arribem a aquest acord fins al mes de març. Ens anem de vacances de Setmana Santa el dia 26 de març i quan tornem, un altre cop, ens trobem que aquesta vegada sí que s'han portat pràcticament la majoria de la maquinària que hi havia a l'empresa i el que fa l'empresa és una petita producció que tenia subcontractada a una empresa externa, l'han portat cap aquí, el dia 31 de març, l'han portat cap a la planta nostra, a Barcelona, han acomiadat 18 treballadors que hi havia i en aquesta producció ens han deixat fins al dia d'avui. Nosaltres vam plantejar un altre cop vaga indefinida, per una miqueta denunciar aquest tema i forçar l'empresa a seure's a la taula. Com que aquest és un tema ja molt recurrent amb aquesta empresa, anem sempre vaga darrere vaga, doncs ara mateix estem en una situació. Hi ha una vaga que no s'ha portat a terme encara perquè l'administració va fer una proposta, el dia 15, dijous, volia que l'empresa portés un calendari amb la data que s'aniria al trasllat de la nova ubicació, quina maquinària identificada amb el nom d'inventari aniria a aquesta nova nau i quina fase de la producció s'emportarien. Quants treballadors sou exactament els que ara esteu a punt de fer aquesta vaga indefinida? Ara mateix són 39. 39. L'empresa Qaufil és una empresa de components de l'automòbil. Sí, Qaufil, jo faig una petita història. Nosaltres som el que era l'antiga Pirelli Moltes, que hi havia a Cornellà. A l'any 94, aquesta empresa es fusiona amb una altra de Logroño, que es diu Permolca, i d'aquí surt un nom que ha anat canviant successivament per aquestes compres i a més que es fan entre grups i multinacionals. A dia d'avui el nom que tenen és el nom comercial de Qaufil, però nosaltres som els mateixos treballadors que érem de la Pirelli Moltes de Cornellà. I ara esteu a punt de fer aquesta vaga indefinida per aquesta deslocalització a Navarra. Per què l'empresa? És a dir, quines explicacions us dona a vosaltres l'empresa perquè faci això, faci aquesta deslocalització, que és el que us diu José Luis? Bueno, la empresa no nos ha dicho nada, no nos comunicó nada. Estuvimos el día 22 de marzo, antes de hacer la fiesta de Semana Santa, estuvimos ahí en Logroño reunidos dándonos la empresa unos planos con la nueva ubicación en la nueva planta de Sardañola, diciéndonos la maquinaria y todo y los trabajadores dónde íbamos a ir colocados. Al dia 26 de març, la sorpresa és que vienen i se lo llevan todo. Clar, perquè hem d'explicar que l'empresa Qaufil havia arribat a un acord amb els treballadors, perquè no per deslocalitzar la fàbrica, sinó per traslladar-la als voltants de Barcelona. Clar, i a partir d'aquí ha vingut tot aquest conflicte. No havíem arribat a un acord signat, però sí que hi havia una entesa per parlar d'un trasllat, perquè no tenia clara
quina ubicació? Es parlava d'anar a Terrassa, a Abrera, finalment tenen un contracte de lloguer d'una nau a Cerdanyola. El que passa és, com diu el meu company, a dia d'avui tenen un contracte des del dia 1 de març signat, estan pagant 2 lloguers, el lloc on estem ara mateix i la nova ubicació, i encara allà no han fet cap moviment. Nosaltres, clar, sospitem que el que vol l'empresa és aprofitar ara, quan s'arribi a la data que s'hauria d'anar a aquesta nova ubicació, voldrà ampliar el pla que tenen de baixes incentivades. Si vol sortir més gent de la companyia, nosaltres sospitem que el que volen, la finalitat, és tancar l'empresa, a poc, però volen tancar. Perquè al llarg de tot aquest temps que hi ha hagut tota aquesta ombra d'aquesta deslocalització a Navarra s'han anat produint acomiadaments, com dèieu, i a més acomiadaments que deien per poc rendiment dels treballadors segons l'empresa. Una de les raons que posava era aquesta falta de rendiment. Això és així? Sí, els acomiadaments, aquests últims acomiadaments han sigut per acomiadament de baix rendiment, o sigui, el que és l'article 54 de l'Estatut dels Treballadors, l'acomiadament disciplinari. Argumentaven això. I com s'ha resolt? Encara no s'ha resolt. Nosaltres tenim aquests fets denunciats a la Inspecció de Treball i ara tenim la primera part, que és parlar del proper dia 15 de la vaga, parlar d'aquesta maquinària, si retornarà o no, i després, si l'empresa no vol que aquesta gent se reincorpori, i el que fa és reconèixer la improcedència dels acomiadaments, dipositarà, suposem, la quantitat que correspongui a cadascú dels treballadors acomiadats, i nosaltres el que haurem de fer és denunciar aquests fets, perquè nosaltres el que estem manifestant és que tenen feina, s'emporten la feina cap a un altre lloc i acomiaden a gent. No us han donat l'oportunitat d'anar a Navarra, en el cas que algun treballador estigués interessat? ¿L'han donat? Durante el ERE, el 20 de julio que se presentó, sí que se dio la oportunidad, pero no a la totalidad de la plantilla, sino a ciertas personas que la empresa dijese. En este caso, no sé si eran alrededor de 11 personas. 11 personas. Éramos 56 i solo pretendien unos 11 o 12. I veu que l'empresa té beneficis? Sí. L'any 2009 s'ha tancat amb... Bé, encara no sabem la xifra de l'any 2009, però la xifra de l'any 2008, que sí que aquesta compte de resultats sí que la tenen auditada, va ser de 1,8 milions d'euros. Ara, el dijous que heu d'acabar de pactar aquesta vaga, quants treballadors creieu que s'afegiran a la vaga? Quants sereu? Bé, no t'ho puc dir. Nosaltres, la majoria dels treballadors, el que estan és amb un contracte indefinit i no tenen la intenció de sortir de la companyia, no? Si no, s'haurien marxat el dia 23 de desembre, quan es va signar aquest acord de baixes incentivades. A hores d'ara, la gent el que vol és treballar. I vosaltres, a nivell personal, per exemple, o sigui, clar, anar cada dia a treballar sabent aquesta situació, com us afecta? Pues afecta bastante, porque hay gente, bueno, hay una persona en concreto que está por depresión, por baja, por este motivo. Porque también la empresa nos ha chantajeado mucho a la manera de cobrar la nómina. No te puedo pagar el día 31, te pago el día 10, no te pago la paga de Navidad, te la pago más tarde. Esto también a la gente pues le afecta bastante. Us deuen diners, José Luis? Ahora no, actualmente no, pero el año pasado sí. Que a nivell també desestabilitza moltes famílies, ¿no? Esto es. Hay una persona en concreto que está por depresión, lleva ya 4 meses, y la verdad es que hay gente pues, que está bastante mal, pasa bastante mal con los nervios. Esta situación viene arrastrándose de hace pues 1 año y algo ya. Lo que pasa que el ERE lo presentaron el 20 de julio. Ens comentàveu que l'empresa té beneficis, per tant, que té prous diners per continuar la seva activitat. Creieu que la crisi econòmica pot ser una excusa per arribar a tota aquesta situació? És una excusa, totalment. El que passa que, clar, totes aquestes coses s'han de demostrar. I, com ha dit l'administració, ha desestimat aquest ERO perquè no n'hi havia cap de les causes que al·legava l'empresa. Ni causes tècniques, ni de producció, ni quines més... En fi, no n'hi havia causes ni econòmiques ni cap causa. Bueno, esperem que se solucioni també aquesta situació, que aquesta vaga que provoqueu ara serveixi per alguna cosa. Moltes gràcies als dos Josés per haver vingut avui i a veure com acaba el tema.